Des de Montcada Centre Comerç estem bastant satisfets amb les primeres mesures que està començant a prendre l'Ajuntament referent a les terrasses dels bars i restaurants del nostre municipi. I estem contents perquè són mesures que nosaltres presentàvem com a proposta ja fa uns dies. També els hem fet saber a l'Ajuntament que durant el confinament ens hem sentit bastant sols, molt desemparats. No ha sigut una situació fàcil per ningú, però és molt difícil dir-li a un comerciant que té la persiana baixada, per tant els ingressos parats, però les factures no, que no tenim respostes. Els nostres socis ens pregunten molt referents de l'Ajuntament, de quines mides prendrem, de com passarem a les fases, de com tal... I a l'Ajuntament arriba tard. Està sent molt dur. Els nostres negocis estan patint molt i necessitem més, necessitem un ple de xoc més directe. Ja diem que quan arriben són benvinguts i treballar junts ens agrada, però necessitem espavilar una mica més, ser conscients de que el comerç de Montcada és la llum dels carrers, que si ens abandonem ara portarà conseqüències, perquè pujar la persiana un altre cop no és el complicat serà mantindre's amb la situació que ve. I nosaltres com a associació, jo com a comerciant i estic segura que tots els comerciants del poble estem molt disposats a passar a l'acció real. Si ets comerciant i m'estàs veient, molts ànims, i si no ets comerciant i no saps el que està passant, la nostra realitat és bastant crua.